Avui fem una recepta que es diu lluç a la basca, que podria també ser un lluç amb salsa verda i posant-hi espàrrecs i oudú. Una variant més d'un lluç a la cassola. Comencem la recepta del lluç a la basca fent un brou ràpid, amb espines centrals, que ens han pogut donar en algun altre lloc del lluç, i amb un parell de caps. Sense sofregir-ho ni res, ho posem a bullir a partir d'aigua freda, amb una ceba, una pastanaga i mig porro. A partir de que bulli, 20 minuts, i després una mica de repòs, si teniu temps. Ja tenim el brou en marxa, per tant, comencem a fer la salsa. Hem de tallar una ceba d'aquesta manera, veieu, deixant espais petitets, molt petits, entre d'això i d'això, sense treure l'arrel, com que us aguanti. Així la ceba la podreu tallar molt millor. Aneu tallant d'aquesta manera, ben petit, amb làmines molt fines. Llavors ara, si la ceba és prou alta, feu 2 talls horitzontals. Un i 2. Com que això no ho heu tallat, s'us aguanta. I ara talleu d'aquesta manera i així tindreu la ceba ben petita i més o menys uniforme. Fins al final. Ja està, ja està. Quan tinguem la ceba més o menys així, hi tirem julivert picat i una cullerada sopera de farina, remenem i ara ho mullarem amb el brou i ho deixarem coure 10 minuts. Ja hem mullat amb el brou, ara ho portem a ebullició i, com us comentava, ho deixem coure uns 10 minuts. Després ho colarem. Veieu, la salsa ja està a punt, ha bullit un quart d'hora i ara també estem fent un ou dur pel procés final. I aquí tenim la salsa colada, amb la qual courem el lluç. Recobrem els trossos de lluç, ja que tenim la salsa colada, i ara, amb 5 minuts, 10 màxim, això estarà cuit. I aquí tenim el plat ja acabat i hem posat els espàrrecs pel darrer xup-xup, amb l'ou dur tallat en 4, rectifiquem de sal i pebre, i ara ho servirem. I aquí tenim el lluç a la basca emplatat.